El Camp de Mirra i les seues històries, recuperant el castell de l'Esmirra. Avui és un dia de mitjà de juliol, al Camp de Mirra. El sol pega de valent, però mereix el patiment per tal de poder gaudir d'una mica d'història antiga de la nostra província i el nostre patrimoni. A la cima del turó de Sant Bertomeu es va construir a finals del segle XII un castell que faria les funcions de vigilància entre Biar i Villena. Donaria empar a l'alqueria d'Almirra, pertanyent a l'Iclem de Medina Viliana Villena, i possiblement també faria les funcions de celestes sitges fortificades com a graners, tot allò al costat de l'ermita de Sant Bertomeu. Al 1243 va ser conquerit pel cavaller Calatravo Llorenç Descalç i els seus mainades del rei Jaume I d'Aragó. La seva fortificació pareix perdurar fins al segle XVI, sent després abandonat fins a la seva desaparició. Blanques contornades recalquen el que en segles enrere fou un important punt, marca de frontera als regnes de Castella i Aragó. Penja, veu i escolta desenes de quilòmetres al voltant, recalant el títol de fortalesa, mitjançant del qual fou un lloc destacat a l'època de la Reconquesta. Antigues cambres amb just per l'aigua i restes de murs tan nus com dignes que continuaran, donant testimoni de la seua passada majestuositat quan tots nosaltres no siguem més que pols. Als anys 2013 i 2014 es van iniciar els projectes d'execució, desenruïnament i consolidació del castell d'Almirra i la conservació dels llenços de muralles, avui feliçment executats. Es deu continuar amb nous projectes per a donar la total rehabilitació. Punt i a part mereix tractar el seu famós i històric Tractat d'Almirra de 1244, però això ho farem a un altre apartat amb tots els honors que es mereix. El Camp de Mirra, juliol de 2021, fonts Wikipedia.